la vostra presència i gràcies també per les paraules de la directora del Centre d'Estudis i del subdirector de Centres i Gestió Penitenciària, el Pedro Domínguez, que han presentat aquesta jornada novament en el Centre d'Estudis. La meva participació serà, bueno, una petita introducció, perquè realment els ponents són els dos usuaris del meu servei i després els magistrats que faran les últimes ponències, molt interessants, no? I bé, ja et dic, el meu serà una presentació i deixaré la paraula primer al Josep Maria Brunet, que parlarà, que com moderador de la comunitat parlarà de la mateixa. Bé, la comunitat en pràctiques de gestió penitenciària, com ha dit la directora i el Pedro Domínguez, està dintre del que és l'eina tecnològica de l'E-Catalunya. L'E-Catalunya és una plataforma col·laborativa que ja funciona amb l'administració de la Generalitat en els diferents departaments de la Generalitat. Per mi, encara que ho han dit el subdirector, té tres principals finalitats. Una seria, pues, la innovació, no?, en els serveis públics. Ja no treballem de la mateixa manera que fa 20 anys. Les noves tecnologies s'han incorporat a la gestió de l'administració i aquesta eina virtual tecnològica és un exemple clar d'aquesta innovació de l'administració de la Generalitat de Catalunya. Després, la millora, no?, la millora dels serveis públics i l'eficiència en l'organització. Vull dir, treballem d'una manera en xarxa, no?, comunicats a través de les eines tecnològiques, i això permet d'alguna manera millorar la productivitat i l'eficiència de la gestió de tots els processos que es gestionen en el nostre cas en l'administració penitenciària. I després, una altra finalitat principal és l'intercanvi d'aquesta experiència i d'aquest coneixement entre tots els usuaris que participen i integren la comunitat en pràctiques. Ja no només el coneixement, sinó, pues, la problemàtica que es planteja diàriament, el compartir també solucions, l'unificar, pues, criteris de gestió. Vull dir, és una eina en la gestió diària molt important. Bé, la nostra comunitat en pràctiques estaria dintre del portal de justícia. Si no m'equivoco, hi ha actualment uns 19 grups que estan formats i nosaltres, pues, som un d'aquests grups del portal de justícia, no? La nostra comunitat, a part de ser comunitat en pràctiques, té una doble vessant, com he dit. També l'utilitzem com un instrument per la gestió diària de la nostra activitat. Per tant, vull dir, té aquesta doble vessant molt important per la nostra gestió diària dels processos que gestioniem diàriament. El grup aquest, bueno, ja ho ha dit el subdirector, està integrat per membres que participen o que integren les unitats de gestió penitenciària dels centres penitenciaris, que són les unitats administratives que gestionen l'expedient de l'intern de manera integral. De manera integral per què? Perquè, com tots sabeu, les unitats de gestió penitenciària és la fusió entre l'oficina antiga de règim i de tractament. Per tant, tots els processos, tant processals penals, penitenciaris i de tractament i de rehabilitació, es gestionen des d'aquesta oficina, des del punt de vista de tota la tramitació administrativa. A part dels membres d'aquestes unitats que estan en els centres penitenciaris, que cada centre té
una unitat, i els centres oberts, per suposar, també integren pues, comandaments dels centres, com pot ser els secretaris tècnics jurídics, uns operadors molt importants des del punt de vista de que supervisen la gestió de l'oficina, no? O membres de professionals del servei de gestió penitenciària del meu servei, i especialment de la secció d'expedients, que actuen com moderadors d'aquest grup, d'aquesta comunitat virtual. Bé, la trajectòria ja s'ha mencionat, que va començar pues, fa, bueno, en el 2013 jo vaig tenir contacte amb aquesta comunitat virtual, amb una altra que ja estava formada, ja estava en funcionament. L'eina em va agradar molt i vaig pensar que era una oportunitat d'implantar-la en la gestió de la nostra feina, de les unitats de gestió penitenciària. En el 2014 és quan vam muntar el seminari de presentació de l'eina, i la veritat és que us he de dir que l'acceptació va ser molt bona. Jo me vaig quedar bastant gratament sorpresa, perquè els usuaris ho van acceptar molt bé, i encara que suposava un canvi, no?, en la manera d'interrelacionar-nos entre els usuaris i les unitats de gestió penitenciària dels centres i la direcció general, pues, es va veure pues, l'oportunitat de millorar la nostra relació i la nostra feina. A partir del 2014, des del 2015 fins avui, no?, el 2018, que tenim l'última jornada, s'han fet jornades presencials en què, a part de que els usuaris de les diferents centres penitenciaris, no?, que integren la comunitat, pues, han parlat sobre el funcionament, l'evolució i tal, pues, hem tingut també operadors jurídics amb els que hem debatit temes molt interessants des del punt de vista de les reformes legals que durant aquests anys s'han produït, no? Com és el Codi Penal, la reforma del Codi Penal. Van tenir el magistrat de l'Audiència Provincial, el Josep Antoni Rodríguez Sáez, que va parlar sobre la important reforma del Codi Penal del 2015, també sobre l'Estatut de la Víctima del Delicte. Van tenir a la Lídia Serratuset, de l'Oficina d'Atenció a la Víctima. En el 2017, l'any passat, vam parlar novament sobre l'Estatut de la Víctima amb la magistrada del jutjat de vigilància número 2, la Maria José, que afortunadament tenim el plaer de tenir-la en la present jornada per parlar de la llibertat condicional. I també sobre, bueno, tota la problemàtica dels recursos de la disposició addicional cinquena de la Llei Orgànica del Poder Judicial, que tants dubtes i problemes pues, ens donen a vegades, no? I va ser també molt interessant l'aportació que va fer el lletrat del jutjat de vigilància 5, crec, o 6 va venir, no?, el lletrat de l'Administració de Justícia. Bé, amb la jornada d'avui tractarem sobretot pues, bueno, el Josep Maria Brunet, que és un moderador de la comunitat. Ens parlarà sobre sobre la comunitat i les seves i farà com de moderador, perquè en realitat és la seva funció, perquè participeu en la comunitat, no? Després, l'Eduardo Luján parlarà sobre el projecte de manual interactiu que estem treballant. No està ja acabat, sinó que estem treballant sobre el tema. El que passa és que, bueno, també vol comentar pues, un enfoque diferent que li volem donar per intentar pues, que la gent participi més, no? Perquè clar, és difícil poder fer un manual exclusivament a través de l'EI Catalunya, no? Sinó que és important, ens hem donat que és important les reunions presencials per poder impulsar les conclusions dels temes que tractarem.
Després, a la segona part, no? Després del descans, tindrem pues, dos ponències també molt interessants. La primera, de la magistrada del jutge de vigilància número 2, la Maria José González, que ens parlarà sobre la llibertat condicional com a suspensió d'execució pena, que és la nova modalitat de llibertat condicional que es va introduir en la última reforma del Codi Penal. Des de la seva entrada en vigor el 2015 fins ara, pues volem veure com ha funcionat la problemàtica i la veritat és que el tenir una magistrada del jutge de vigilància penitenciària ens donarà les pautes de com s'està desenvolupant aquesta nova modalitat. I després, l'últim tema seria, o l'última ponència, les incidències en relació a la presó, encara que posi llibertat provisional. Les unitats de gestió penitenciària amb els interns preventius en quant pues, a la instrucció del procés i les resolucions que dicten el jutge d'instrucció, no? Tant des del manament de presó com les transformacions, inhibicions i tot, que d'alguna manera pues, incideix en gestionar bé pues, l'expedient del preventiu. Tindrem la presència del magistrat del jutjat d'instrucció número 17, el Fernando Luis Criado, i ens pares, bueno, suposo que tindreu moltes preguntes que fer-li. Bé, fins aquí la meva presentació, molt escueta, perquè prefereixo donar la paraula als ponents del meu servei, de la secció d'expedients, al José María Brunet i al Eduardo Luján, que us parlaran de la comunitat, de la nostra comunitat i del manual. Moltes gràcies.